Hola, culs inquiets. Si teniu set, què feu? Jo beuria aigua. Sí, però d'on? Ja veig per on vas. Jo bec aigua de l'aixeta, la passo per un filtre d'osmosi i llavors la deixo reposar 4 dies en una gerra, que té a dins unes peces de ceràmica per absorbir el clor i purificar els ions. Sí, però mentre fa tota aquesta alquímia... Compro ampolletes d'aigua. Home, no em deixaré morir de set, oi? No sé per què m'ho imaginava. Mireu, avui entrarem aquí, al Museu Terra, a l'Espluga de Francolí. Veniu, que aprendrem un parell de cosetes. La feina feta! Atenció al repte. Imaginem que tenim aigua i la volem refredar sense gaire esforç. Com ho faríem? La posem a la nevera. Si no ho has provat, fliparàs, eh? És un invent guapíssim. No, he dit sense gaire esforç. A veure, una nevera és veritat que refreda, però necessita tot el que té al darrere. Ai, darrere? Què vols que hi hagi darrere una nevera? Un quad de fuet i uns flyers de la pizzeria, com a molt, no? Sí, i també una central elèctrica, uns transformadors, uns dirigents de les elèctriques, un costós sistema de transport de l'energia en xarxes de milers de quilòmetres. És molt d'esforç per només un litre d'aigua, no? O, en canvi, podem tenir un càntir. Senzillesa i, tanmateix, pura eficiència. I pura ciència. Aviam, Godai, que la nevera ja la tinc funcionant a casa, eh? Al ser de ceràmica porosa, el càntir sua. L'aigua de fora s'evapora i l'evaporació necessita energia, que absorbeix de la temperatura de l'aigua de dins el càntir. És a dir, el càntir sua, l'aigua suada s'evapora i per fer-ho refreda el càntir. El càntir refreda l'aigua? Sí, en realitat és el mateix principi que el de la nostra suor. Principis termodinàmics. I de gratis, sense comissions, ni mega infraestructures nocives, ni lletra petita. Canti bonic, canti bonic... El càntir fa la seva funció des del Neolític i fins fa 4 dies n'hi havia a totes les cases. Tanmateix, la revolució industrial i els canvis enormes que va suposar en el dia a dia de la gent va fer que molts dels invents que podrien seguir sent-nos igual d'útils es van descartar per altres elements molt més... Per què fem servir ampolletes de plàstic, ara? Perquè són reciclables. Mireu, que un invent sigui senzill no vol dir que sigui poc pràctic. Que ho fessin servir els nostres avis no vol dir que sigui obsolet. En aquest element hi trobem la perfecció en termes de rendiment. I això és el que esperem d'una eina, no? Que faci la màxima feinada amb molt poc esforç. I a grans trets això seria una enginyeria. Era això. Doncs ja ens hem estalviat 7 anys de carrera. 7 anys? Bueno, jo crec que una enginyeria te la pots treure en 4 anys, Sí, però jo comptava agafar-me-la amb calma i sortir molt de festa. De festa? Sí, és que les enginyeries em fan venir set. Mira, ja tornem a estar amb el tema del beure, eh? Sí, és que això és molt important al cap i a la fi. Oi, padrina? Molts dels problemes actuals ja estaven resolts des de feia segles. Acosteu-vos aquí, a l'Espluga de Francolí, al Museu Terra, i aprendrem 4 coses de quan el món dels humans era perfectament sostenible. Que sí, que ara molt progrés, molt I+D, molt Silicon Valley, però escolta'm, per saber on anem, cal saber d'on venim. En lloc d'aigua s'hi podria posar rom amb cola? Sí.